Bé, ha sigut un partit que potser se'ns ha complicat més del compte, però de totes maneres hem començat perdent i després l'equip pues, ha aconseguit remuntar amb l'esforç i la constància. I al final aquest partit l'havíem de guanyar, necessitàvem els 3 punts per poder posar-nos no, dins una altra vegada a la Lliga. I bueno, al final pues, ha sorgit no, el fet que havíem estat treballant durant tots els entrenaments. Jo crec que el més important ha estat la constància de l'equip, sobretot els entrenaments, treballar dia a dia. I bueno, al final hem començat amb una mica de temporada que potser no ens estan agradant no, els resultats que estem tenint, però avui és la primera victòria i jo crec que a partir d'aquí pues, ja agafarem amb menjada, no? Agafarem i aconseguirem pues, més victòries.